dos, tres, prueba eso, prueba eso. Eso, prueba eso. Un, dos, tres, y vamos. Sí, fui a la orilla del río y que estábamos sola y que te habías dormido en lo alto de tú me metiste los ojos para que vuelve mi cabeza loca después me quedo dormido. Martín, el drum está. ¿Ya está? No.
levanté esta mañana, hacía frío y tenía calor. Y sus braguitas colgando sobre las aspas del ventilador. Oye, hazme lo que quieras, hazme lo que seré. Y luego yo se lo tuve que hacer. Toda la noche besando, toda la noche en la casa de Inés, toda la noche besando, toda la noche en la casa de Inés. que se diu legal, han cridat les més festeres de la nostra localitat. Hem preparat pel caminet, per
les festes estan al carrer per a tot el poble sencer. El divendres ha arribat, tan lluny que es pareixia. Ja els cossos estan impregnats de la festa i l'alegria. Campanes i morterers, pregó i tomba carrer, que està tot ben mirat per a que no vos falte de res. I ara, d'ací uns moments, després de tirar el coet, correrem davant del nostre teatre i en l'orquestra Bonanza ballarem fins que mos cansarem. Però que no s'encante la gent, pues al dissabte haurem arribat. I a les 12 del migdia, paquetes hi haurà de cartera i forrellats. Com els carafals ja han plantat i la vila està cerclat, a les 5:30 les vaques i a les 6 el bou corrent estarà. Més tard per la nit tindrem el típic bou embolat, amb la disco mòbil que per a tots han patrocinat. El diumenge el dedicarem a la nostra tercera edat, pues també ens agrada la festa, però en caràcter més reposat. Primer les colomaires el cel de colomes ompliran, pues què serien les festes sense un bon campionat? Tindran els nostres majors missa i un bon esmorzar, que com tots els anys patrocina la Caixa i organitza la Penya L'Orinal. Que no s'olvide la gent que les festes són patronals i a la Mare de Déu l'ofrenda de vesprats se li farà. Que l'organitza les dames de casa i la penya dels sisars. Per la nit, com és diumenge i forces encara hi ha, ballarem els passodobles que la nostra banda interpretarà. I com aquell que no fa, setmanes començarem. El que puga, que ho aguante, i el que no, a dormir prontet. El dilluns molt prontet missa per als difunts hi haurà, que la farà mos en Paco i a l'església parroquial. Però al més menuig del dia de la festa s'ha arribat i a les 10 del matí tindran una sonada despertat, sempre com no acompanyada d'una bona xocolatà. Després, com ja és costum tots els anys, els nostres xiquets pintaran, pues la cooperativa d'aigües potables El Molino un concurs ha organitzat. I per a concloure este dia, dedicat a la més tendra edat, tindrem espectacle animat per als menuts i els més grans. Que se preparen les penyes, les joves i les de més edat, que s'ha de fer la paella de peix, pollastre i el que la vulga de gat. Quan la paella estiga menjada i el paelló ben escurat, hi haurà concurs de recortadors en la plaça de bous que acaben de muntar. I a l'arribar la mitjanit, la festa de nou al carrer estarà, amb el primer grup de música dans i pasqui a la penya els desfaenats. Però que no oblidi ningú un aniversari singular, pues complixen ja 20 anys les de la penya al Manall. El dimarts s'ha arribat i content està el veïnat, pues torna a haver el cierro de cantera i forrellat. Però això no s'acaba encara, que per la vesprà paquetes hi haurà i un boet de nom Saltarín que han adquirit a la vall. Allà, cap a les 11:30, quan ja tots hagin sopat, un bou de nom Escribano no farà, s'envolarà i acabarà la nit festera amb una concentració de disjòqueis locals. El dimecres ja és costum de no fer ningú dinar
ja que l'Ajuntament convida a caldera de bou per a tot el personal. De vesprà, cap a les 5:30, el mantó es col·locarem, perquè amb valentia i salero debutarà per al seu poble un gran torero. Allí tots anirem per a donar-li molta força i el més gran aplaudiment. Per la nit en comitiva eixirem disfressats de 1000 coses rares i amb la crítica present, finalitzant en la plaça on en Montesol ballarem. I com és costum festera, ningú s'haurà agitat, pues el dia de les penyes per a tots ja ha arribat. A les 8 del matí, per si algú no s'ha enterat, en la plaça Major els coets se tiraran, pregonant que el nostre dia per fi has arribat. Com a regal especial, en la galeria La Deessa, una prova de baquetes per a tots han preparat, que estos de l'associació de penyes saben ben bé lo que li a gent li agrada. Per no perdre el costum, vaca a la vila hi haurà, i un bou de nom destapado a les 6 en punt eixirà. Després, tot el món a sopar, que a la nit d'exhibició tindrem de vaques i bous en puntes. Tothom a estirar l'últim coet. I què seria una nit sense una bona orquesteta? La tindrem a la plaça Major per a la que la nit siga sencereta. El divendres ja hem arribat, però això no s'ha acabat, pues a les 4 l'esport ciclista carrera ens ha preparat. A les 7, gimnàsia rítmica i per la nit tots a sopar. Que ningú faci bon esmorzar ni tampoc bon berenar, que hi ha que cabre el pa i porta i de segur estarà a rebentar. L'organitza la penya Lío, que és una penya total. La nit s'ha tirat amunt, tot el món a disfrutar amb un espectacle de luxe que l'Ajuntament ha preparat. A les 11 de la nit estigueu els joves ben preparats, pues tindrem actuació. Sin pecado con cebolla y Jesucristo yonqui està. La festa... La festa ja està fent estragos i algú dissabte no s'alçarà. Però que no patisquen les mares, que això ho cura un bon sofà. A les 12 del matí, per al que se puga alçar, tindrem encierro vacuno. Després, tots a dinar, que de vesprà n'hi ha baqueta i han d'estar ben preparats. Després de torejar les vaques de Cantera i Forrellat, tindrem 2 bous a la vila. Què més se pot demanar? La penya tots els dies bou i la penya el bou han patrocinat estos 2 bons exemplars. Així que ningú es queda en casa, tot el món a torejar. De nit estos dos s'envolaran i a l'orquestra Hechizo tot el món ha de ballar. Que les festes ja s'acaben, només queda el socarrat. Diumenge ja s'ha arribat i la patrona m'espera. Us vull veure a tots allí, que a mi em veureu la primera. Que ningú no fique excuses, que del llit no es pot alçar. És l'últim dia de festa i a l'endemà Déu dirà. De matí, com ja és costum, dins del nostre veïnat seran visitats per l'alcalde les persones de més edat. A les 6 de la vesprà, tots els que han anat al bou han anat, tindran que anar a missa i després a processar. Que si el bou es fa a la festa, la Mare de Déu també és important. Estes festes tan
tan completes que per a tots han preparat, tindran el seu final fester quan el castell hagi esclatat. I que no oblide ningú que la festa és més festera si no es fa mal a ningú i s'aguanta la borratxera. I tingueu també present una cosa, que ningú al cap tinga pardals, que si les festes són tan bones és perquè són les patronals. Visca les Reyes d'Alqueries! Visca la Mare de Déu del Niño Perdido! Visca las Alqueries del Niño Perdido! Llévame esta noche entre tus brazos. Ay, Carmela, prometo que te haré un buen trabajo. Ay, Carmela, quiero ver el cielo desde abajo. Ay, Carmela, quiero derretirme entre tus labios. Una cosa, ¿quién conoce a Carmela? ¿Quién ha nadado en su playa? ¿Quién ha bailado con ella? ¡Oye!
convertir aquests moments en una nit màgica de tardor. Ara bé, tan sols aquells que em coneixeu podreu gaudir dels efluvis celestials. Per tant, jo soc Sant Rol, patró de tots els borratxos adults i per haver. Les súpliques que cal s'eleven són moltes en tot arreu del món, però és així, en les alqueries, on solen l'esforç en cap altre lloc. I és per això que gràcies a la meva intercessió, totes les forces del firmament